Benvingudes i benvinguts a PsicCafè, psicocàpsules d'eines emocionals de molt pocs minuts per gestionar l'impacte emocional del coronavirus, una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. Avui el que tractarem és què fer amb les tensions i el mal rotllo, allò que sentim dintre, si sentim ràbia, nervis, impaciència, cansament, estic fins al gorro, què fer? L'altre dia deia, amb una altra psicocàpsula, que només hem de compartir els sentiments i les emocions agradables, aquelles que ens uneixen, perquè allò que jo comparteixo es multiplica. I jo no vull que es multipliqui ni la ràbia, ni els nervis, ni la impaciència, ni la por. Però què faig amb elles? Què faig amb elles? Molt bé, el que has de fer és treure-ho fora, no t'ho pots guardar. Si tu t'ho guardes acabaràs tenint un atac de cor, acabaràs tenint una úlcera. Ho has de treure fora, però no contra ningú. Encara que et moris de ganes de cridar-li a algú i quedar-te descansada, això no millora la relació, no ho facis. Encara que tinguis ganes d'insultar algú, no ho facis, que això no millora la relació, després tot es multiplica i és pitjor. La gent no som contenidors. Si tens un tema, després l'abordes i dius, escolta, vull parlar d'aquest tema perquè l'hem de resoldre. Però bé, no el cridis. Llavors què fas amb aquests nervis, amb aquesta impaciència, amb això? L'has d'expulsar, expulsar fora. Expulsar fora en un mur de les lamentacions. Treure-ho fora, a un mur de les lamentacions. I què és un mur de les lamentacions? Doncs mira, és un espai, és un recurs on deixem anar tot el que ens angoixa, tot el que ens fa por, tot el que ens impacienta. Si fossis un infant, per exemple, et donaria un nino i et diria, mira, aquest nino és a l'escolta, o al pica-pica, li posaria un nom que m'agradés. I és un molt amic teu. Totes les coses que et preocupin, li dius, li expliques, i ell se les queda perquè tu quedis net. O si fossis un infant també et diria, mira, agafa aquest coixí i li expliques tot el que et fa ràbia i el pots picar, li pots donar tot fins que ja estiguis relaxat, perquè aquest coixí és el teu amic, és el que absorbeix totes les coses que tenim aquí i que ens fan patir. Com que som adults, una alternativa que podríem fer, tot i que el que acabo de dir ho podeu practicar amb els vostres fills i filles si en teniu, com que som adults hem de buscar altres alternatives, molt senzilles. Encara que estiguem a casa, fem una estona d'esport i cridem, perquè això ens allibera. O bé netegem els vidres fins que siguin tan transparents que ni es vegin. O surt amb un lloc discret i crida, i si no tens cap lloc discret i crida, ja pots cridar, pots posar el braç a sobre la boca i cridar. Oh! Com que queda molt amortiguat, tu treus fora tot el que tens, perquè l'important és que no es quedi dintre, però també és important que no comparteixis el malestar, perquè si comparteixes coses que es separen, a casa teva hi haurà mal rotllo i hi haurà falta d'harmonia. I després de deixar-ho anar, després música que ens animi, música que ens aixequi l'ànim. I ara, per tancar aquesta psicocàpsula, un repte doble. Primer, busca i comparteix amb nosaltres quin és el teu mur de les lamentacions, quin has agafat. A quin lloc trauràs les coses per no tirar-les a sobre de ningú. I la segona, quina música et poses quan vols pujar al teu ànim. Et sembla? Doncs si vols, ens veiem el proper dia a la següent psicocàpsula, que saps que de dilluns a divendres pengem una psicocàpsula a l'hora del cafè.